Callús ha celebrat aquest cap de setmana la seva Festa Major, un munt d'activitats dirigides a tots els públics i que han coincidit amb la celebració del 10è aniversari de la Colla Gegantera d'aquest municipi. Dissabte a la tarda, els carrers de Callús van viure una lluïda petita cercavila dels seus gegants, que precisament estan d'aniversari. Per celebrar-ho també el cap de setmana vinent, Callús viurà la primera trobada de gegants del Cardener, que inclourà el bateig d'una nova gegantona de Callús. La Festa Major ho van fer els gegants. Va ser perquè aquest any la Colla Gegantera de Callús fa 10 anys. Val? I la setmana que ve fem la primera trobada de colles geganteres del Cardener, de la Llera, de tot el Cardener, i bategem una gegantona, que això serà dissabte a la tarda, a quarts de set, sis quarts de set, i bueno, coneixerem a la Valentina de Gondmar, que estem tots molt ansiosos. La Maria, que va ser la primera, que és ella, la geganta gran, fa 10 anys que va ser la primera a arribar aquí a Callús, ella va venir abans que el Tinet va venir després, i en motiu del seu 10è aniversari fem aquesta trobada. Venen, crec que són, si no vaig errada, 11 colles, som 250 persones aproximadament, amb moltes, moltes colles, bueno, farem això els 10 anys, i vindran també els padrins, que seran de fora i bastant llunyats, de lluny. La cercavila d'aquest cap de setmana va ser un recorregut circular amb sortida i arribada a la plaça de l'Església i que va recórrer el centre de la vila. Una activitat dirigida als més menuts que van seguir amb molt d'interès els balls dels seus gegants. La Festa Major va començar aquest passat divendres a la tarda amb el pregó, que precisament va anar a càrrec dels mateixos gegants i que s'ha allargat fins aquest dilluns. Una Festa Major que ha inclòs moltes activitats com sopars a la fresca, un divertit concurs de titius, balls i una cantada d'havaneres, entre altres.